El PSPB insta al gobierno local a presionar a las administraciones autonómica y estatal para frenar las prospecciones petrolíferas. Nosaltres continuem pensant i tenim molt clar que la decisió última la té que prendre les Corts, tant en València com en Madrid, per molt que està molt bé que la senyora Gringes faci tots els dies una foto en el fotocall de no a les prospeccions, però que lo important i el que realment al final val és el que es decidisca en les Corts en Madrid. Per tant, ahir és, conforme vaig dir en el pleno passat, ahir és on els partits de Dénia, tant en el govern com en l'oposició, bueno, alguns no s'han representat, però és igual, on tenen que fer realment força per a que això es rebutge. La situació actual és que se fa una hipòtesi de creació d'empleo en funció d'unes prospeccions, d'una teòrica riquea que aportaria al país, que no a Dénia, al país, però no se té en cap moment en compte factors tan importants per a la nostra economia real del dia a dia de Dénia, de la Marina Alta i de la Marina Baixa, com és el turisme, la pesca o el propi medi ambient com un valor propi des que també som residents a esta zona. Per tant, no hi ha un balanç econòmic real de les conseqüències que pot tindre els factors o els efectes col·laterals d'aquestes prospeccions. L'opinió de la gent ja la coneixem. El que hi ha que fer és passar de les paraules i les fotos als fets. De res pararà aquestes prospeccions el tindre simplement una posició de quedar bé, d'omplir pàgines en fotos i en manifesto. El que hi ha que passar és als fets polítics i creguem que la corporació hauria d'anar a Madrid quan se debatisca aquesta iniciativa, hauran d'agarrar els seus diputats i senadors del Partit Popular de la Comunitat Valenciana que es tenen i portar-los així i dir-los no. El diputado en el Congreso, Eric Campos, ha presentado una nueva iniciativa del PSOE para tratar de evitar estas investigaciones. I fem una altra ja específica parlant de les conseqüències a la Comunitat Valenciana i anomenem de forma específica a Dénia. En la següent traducció se ve el text literal del govern on contesta que no n'hi ha cap autorització efectiva actualment, que està tot pendent dels estudis oportunos i de la resposta de les diferents administracions. I per tant, el que demanem, una, que no se doni l'autorització, donat la posició tècnica avalada científicament per instituts i organismes que ja ho han dit, avalats, com dic, per aquests informes, però també per la massa ciutadana que ha dit que no. I per altra banda, demanem en aquesta iniciativa que n'hi hagi un canvi de llei d'hidrocarburos precisament per a impedir més encara si cap aquest tipus de prospeccions. Aquesta iniciativa és del 16 de juny del 2014 i, com estic dient, està encapçalada pel nostre secretari general, candidat a president de la Generalitat, Ximo Puig. Campos tilda de cínica l'actuació del PP local per no ir a hablar con los altos cargos en València ni en Madrid.